La feina d'arqueòleg subaquàtic es desenvolupa en bona part sota l'aigua, en el medi hiperbàric. Aquest medi, que no és natural per nosaltres, suposa un avantatge a l'hora de fer la feina, ja que el que fem és buscar-hi una aliança. El busseig representa realitzar una activitat en un medi en el qual la pressió és major que la superfície. Si a nivell del mar aquesta és d'una atmòsfera, per cada 10 metres de columna d'aigua per sobre nostra, la pressió augmenta en una atmòsfera més. Aquest fet implica que a major profunditat disposem de menys temps de fons, és a dir, podem treballar menys estona. Consumim més aire i per pujar a la superfície hem de fer parades de descompressió. Per localitzar un jaciment, s'ha de cercar informació o indicis que indiquin la seva existència. Per fer-ho, utilitzem, des de la cerca en arxius i biblioteques, la toponímia, la fotografia aèria o el coneixement dels vents i corrents de la zona. Però, sobretot, el que ens dona més informació és el contacte personal amb la gent de la zona, com pescadors, submarinistes i gent vinculada amb el mar, que coneixen bé el territori i ens poden fer troballes casuals. Una vegada tenim la informació sobre l'existència d'un jaciment, el que fem és passar a la prospecció. La prospecció és el conjunt de tècniques aplicades en la localització de jaciments i es poden fer, per una banda, de tipus visual, quan les realitzem directament els arqueòlegs, o també, mitjançant, quan estan a molta profunditat, mitjançant submarins o vehicles no tripulats. Per altra banda, la prospecció també a molta profunditat es pot realitzar mitjançant sistemes electrònics, que són sondes, sonars, penetradors de fang o magnetòmetres. Moltes vegades els jaciments es troben soterrats i, per tal de verificar-ne la seva existència, cal realitzar sondejos. Es tracta de fer un o diversos forats per tal d'obrir una finestra al fons i, d'aquesta manera, descobrir les restes que hi poden haver enterrades a sota. Excavem si hi ha un interès científic o si hi ha risc de desaparició, sigui per l'acció humana o natural. Per tant, no excavem tot allò que localitzem. Aquest procés s'organitza en diverses fases consecutives amb l'objectiu d'extreure la màxima informació de les restes arqueològiques. El primer pas és extreure els sediments que cobreixen el jaciment. Per fer-ho, fan servir mànegues de succió, que venen a ser com el pic, la pala i el carretó dels arqueòlegs terrestres. Funcionen com uns aspiradors que succionen la sorra i la traslladen a través d'un tub de descàrrega fora de la zona d'excavació. Per delimitar la zona d'excavació, fem servir la quadrícula, formada per un conjunt de quadres d'un metre per un metre, cadascun d'ells enumerats, i que s'utilitza per la ubicació i el registre dels materials, per la documentació, tant fotogràfica com planimètrica, és a dir, la del dibuix manual, però també la utilitzem els propis arqueòlegs sota l'aigua per orientar-nos sobre les restes. Una part important en el procés d'excavació és el marcatge dels diferents elements arqueològics, tant els de l'arquitectura naval com els propis objectes de la tripulació o els objectes que formen part del carregament del vaixell. D'aquesta manera, aconseguim que siguin ben visibles i identificables per al posterior registre i estudi. El registre es fa per diferents mètodes, en funció de la visibilitat, la fondària que condiciona el temps de treballar al fons i el tipus de jaciment. En molts casos, sobretot pel registre d'arquitectura naval i en llocs amb visibilitat reduïda, que no permet l'ús del registre amb imatge, s'utilitza el dibuix manual per mitjà del sistema de coordenades cartesianes, emprant un quadre de dibuix, un punter làser subaquàtic, un paper de polièster i un llapis. El registre també es pot fer per mitjà de l'imatge, en format fotografia o en vídeo, i a través de la fotogrametria, que permet determinar les propietats geomètriques dels objectes a partir de la imatge. Cal tenir present la problemàtica de la conservació dels materials arqueològics subaquàtics, de tal manera que s'extreu allò que té un risc de destrucció o allò que té un interès científic o de difusió. Aplicant aquests criteris,
El que es decideix extreure s'ha de mantenir en aigua fins que arriba al laboratori especialitzat per a la seva conservació. Cal tenir en compte, però, que cada jaciment és únic i que no s'aplica una metodologia idèntica en cada excavació. Aquesta depèn de molts factors, com la visibilitat, la fondària, les corrents, l'equip de treball, la plataforma des de la qual s'actua, la cronologia i el tipus de jaciment. Des de l'any 92, Catalunya disposa d'un centre de recerca, el CASC, que forma part del Museu d'Arqueologia de Catalunya i que ha inventariat més de 850 jaciments subaquàtics al territori. El fons del mar conserva uns documents únics del nostre passat que cal conèixer i preservar i que és l'objectiu de les dones i homes que ens dediquem a l'arqueologia subaquàtica.